che viuem uei degens un monde che ha besui més que més de poesia. De poesia enta contracara la violència e la brutalitat que nos ofreix la societat moderna. Mes per de que cauem besui mei que mei de poesia en occitan, aquò que è la vertadera question. Enta ju escriu en occitan que souligne l'importància de tornar a afirmar les nostres racines, la nostra lenca e també l'identitat del nostre país, en degens d'un món que divenga cada cop més globalitzat. Escriure poesies en occitan que ens ajuda també un viatge de seguir el camí del mecó, de l'infància e de retrobar la voz de la mia grand-mare. Adar d'ablumer treball d'escriptura que voleri mostrar al món que lo vigorda, degens la sua fragilitat, que hi ha l'enca d'expressió, d'esperança, de cultura e d'amor. E nosaltres, poetesses e poetes també, que hem la responsabilitat de reviure la lengua d'oc e d'assegurar-se que la sua melodia e la sua escritura que s'estenderan tot temps per les nostres contrades.